La cabreta, que volia ser reina. Hi havia una vegada, en un poblet de muntanya, una cabreta molt simpàtica que es deia Filomena. La Filomena no era una cabreta qualsevol, ella somiava amb una cosa molt gran. Ser reina. Jo seré reina, jo seré reina, jo seré reina. Deia la Filomena cada matí. Tots els altres animals del poble es grataven el cap. Una cabreta reina? Deien els conills. Una cabreta reina? Deien les vaques. Una cabreta reina? Deien els ocells. Per començar la seva carrera reial, la Filomena va decidir que necessitava una corona. Va buscar per tot el poble. Va provar de fer-se'n una amb fulles, amb flors, amb branques. Però cada vegada que es mirava al mirall, li semblava que la corona no li quedava bé. No passa res. Trobaré una corona, trobaré una corona, trobaré una corona. Deia la Filomena. Llavors va pensar, si vull ser reina, també necessitaré un tron reial. Va pujar al gran roc de la muntanya i va intentar seure-hi majestuosament. Però cada vegada que ho feia, relliscava i acabava rodolant fins al prat ple de margarides. Ai, el tron rellisca, el tron rellisca, el tron rellisca. Però la Filomena no es rendia. Va decidir que per ser reina necessitava un poble que l'aplaudís. Així que va organitzar una gran desfilada. Tots els animals havien de desfilar davant seu. Els porcs feien la seva millor dansa. Els gats feien acrobàcies. Els conills feien salts enormes. I la Filomena acabava sempre relliscant amb la seva corona torta i caient dins d'un cistell de pastanagues. No passa res. Així és la vida de la reina, així és la vida de la reina, així és la vida de la reina. Deia ella rient. Finalment, els animals es van adonar que la Filomena ja era una reina de rialles i de diversió. I van decidir coronar-la oficialment amb la corona més bonica, una corona feta de rialles, salts i pastanagues. I així, la Filomena es va convertir en la reina cabreta, que cada dia feia riure tots els habitants del poble. I van viure feliços, amb rialles, salts i pastanagues per sempre.